legal. Agrair-vos que estigueu en aquest grup de la gent que té aquesta actitud de combat, aquesta actitud de coratge, aquesta actitud d'iniciativa, aquesta actitud de dir en moments difícils el millor no és no fer res, sinó que és fer coses i fer-les millor. I és el cas que precisament ens ocupa, no? I tant de bo aquest exemple que doneu vagi quallant i vagi filtrant i altra gent s'animi a tenir també aquesta actitud més, diguem-ne, positiva, més coratjosa, en definitiva més arriscada, perquè això sempre comporta un risc, i més en aquests moments. Però ja sabeu que hi ha aquella dita catalana que diu que qui no arrisca no pisca.